El ple de l'Ajuntament de la Seu ha aprovat els pressupostos municipals pel 2014. Els comptes han rebut els vots a favor de l'equip de govern PP i Esquerra, mentre que Iniciativa i PSC Progrés han votat en contra. El pressupost municipal arriba fins als 12.675.000 euros per l'any vinent, uns 400.000 euros més que aquest any. Estan marcats per la congelació dels impostos municipals i per les reduccions en despesa de personal i de capítol 2. Estem satisfets d'haver rebut un suport important, 10 vots favorables, 6 vots contraris, que jo a més em faig la lectura que especialment els vots contraris tenen més un punt de partidista i un punt d'intenció política que no tant un model diferent, perquè crec sincerament que en aquests moments el marge que té el pressupost de l'Ajuntament de la Seu per fer política és més aviat escàs. La utilitzem a fons, evidentment, però és més aviat escàs. Vam donar suport a aquest pressupost del 2014 perquè, en coherència amb que nosaltres vam donar suport al Pla Econòmic Financer que dura fins al 2015, em sembla. Per tant, hem de donar suport a aquests pressupostos. Són coherents amb el Pla Econòmic Financer. Els comptes municipals no van rebre el suport de PSC Progrés ni tampoc d'Iniciativa en considerar-los poc socials i que no serveixen per la reactivació econòmica. Necessitem un pressupost dinamitzador. L'Ajuntament ha de ser motor de generar activitat econòmica. I no només no és motor de generar activitat econòmica, de generar ocupació, sinó que, a més, les partides de serveis socials es van preveient any rere any partides de serveis socials que llavors ni es gasten. Un 30% un any, un 50% un altre any. El 2012, que és l'últim any que tenim de serveis socials, es gastava només únicament un 60%. Són molt clars, vull dir, ells posen com a prioritaris uns criteris, que és tornar al deute, però si fos tornar al deute amb un altre tipus de criteris, d'ingressos, vull dir, amb més participació, més que pagui, doncs evidentment el tema seria poder més clar, però no, vull dir, aquí han suprimit serveis en els més necessitats, han rebaixat totes les partides socials i amb aquests diners que paguem tots i que no estan donant serveis són els que fan servir per pagar el deute. Els pressupostos que segueixen el Pla Econòmic i Financer aprovat l'any passat tenen com a objectiu seguir reduint la ràtio d'endeutament del consistori.